El Baxi Manresa seguirà una temporada més a la Lliga ACB. Ho farà després de la victòria agònica que va aconseguir l'equip a Lugo, on va guanyar in extremis per 81-82 en un partit en el que els homes de Pedro Martínez van saber patir molt per tancar definitivament l'objectiu de la permanència. Durant la setmana, els resultats anaven jugant en contra del Baxi Manresa, però la victòria d'ahir fa que ja no s'hagi de patir i que el proper dia 24 el partit davant el Gran Canària passi de ser transcendent a ser una gran festa. És una victòria que nos da... nos ahorra 10 días de mucho sufrimiento, ¿no? De mucho sufrimiento. En bàsquet femení les coses no van anar tan bé. Es disputava la Final Four d'ascens al Congost. El Manresa va perdre el seu primer partit davant el Tordera i això fa que, malgrat hagués guanyat el tercer i quart lloc, ja no tingui opcions d'ascens. Per la seva banda, la Piri va guanyar a la Guineueta i es garanteix seguir una temporada més a la primera divisió catalana, una categoria que fins ara mai abans havia jugat un equip d'un barri de Manresa. En waterpolo, derrota del Club Natació Manresa a Madrid, que no permetrà que els manresans puguin pujar a categoria nacional, mentre que el Rugby Manresa va quedar a les portes de la final de la Copa Catalunya després de perdre el Congost davant el Badalona. I la derrota del Covisa Manresa per 5-1 al camp del Cerdanyola obligarà a remuntada en el play-off d'ascens de segona divisió a segona estatal.